M'agrada cuidar dels boscos del meu entorn i contribuir a la seva preservació. M'agrada el voluntariat i m'estimo la natura. M'agrada respectar la natura i que tothom així ho faci. És el meu granet de sorra, la meva aportació. Soc voluntària de cap a peus. Fins que pugui. I per això sóc ADF. Per això sóc ADF. I és per això que sóc de l'ADF. Per això sóc ADF.